És la primera fila. Bé, benvinguts a tots. Aquest és l'acudit per començar. Comencem puntualment amb la introducció. Això. Soc l'Àlex Navarro, estic al tanto de l'àrea de mercats. Com molt bé sabeu, aquesta és la segona edició del hashtag EuropeCalls, que és aquesta coproducció que fem amb l'SBE des de l'àrea de mercats per acostar a Europa als usuaris. El hashtag EuropeCalls, per tots aquells que no heu estat en el primer capítol, però que sí que heu estat en el pròleg, que era les sessions aquestes més massives del dia 17 de gener i 24 de gener, no és més que un espai d'acostament quinzenal sobre els diferents ajuts europeus que, en un moment determinat, el sector de la cultura pot ser receptor. Per tant, aquesta en concret, justament, la de mèdia que avui encetem de development, és estrictament audiovisual i per development. Per tant, sou els que sou. O sigui, no feia falta veure la sala plena a 120 i aforant, perquè no es presenten 120 sol·licituds. En qualsevol cas, són temàtiques, són acotades, fetes per l'usuari. En diferents sessions tindrem altres ajuts en els quals poder ser receptors. En el programa, a través de l'SDE, tindreu puntual informació si hi venen capítols dedicats al COSME, dedicats a la mitjana petita empresa, dedicats a l'Erasmus+, en els quals pot haver-hi iniciatives de formació o educació en la imatge per primària i secundària, perquè l'Erasmus també ha canviat, això també informem. Si teniu possibilitats, perquè teniu projectes més tècnics al voltant de l'horitzó 2020, una mica, i on som forts, evidentment, és en els d'Europa Creativa, que ha suplogat aquests dos subprogrames, el de programa cultura, subprograma cultura i subprograma mèdia. Aquesta era la introducció que us havia de fer per aquells que no havíeu estat en el 17 i en el 24, i ara, sí, exacte, si no els companys de l'SDE, l'enquesta. Això és el format habitual per saber com ha anat la sessió, saber el vostre punt de vista. Heu de dir-nos què us ha semblat, entregar-ho al final, fem una valoració i veiem inclús, agafem moltes idees sobre coses que poden millorar, no? Els espais, temes que podem fer en el futur, com millorar la comunicació, com millorar aquest canal d'apropament amb el sector. Perquè, en definitiva, quan falten els diners, que per això fem, acostem a Europa, el que millor podem donar és el nostre intangible de gent, d'acostar el que sabem des de l'administració a l'usuari. Ha fet aquesta intro, doncs ara us explicaré una mica la mecànica del dia. Usualment se'n comença sempre fent el bla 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 i llavors després ve l'study case. En aquest cas vam interpretar que, com que era un study case que havia funcionat molt bé des de l'inici fins ara, ja ho sabeu qui són prestant el programa, és el fantàstic equip de la plaga, era bo veure com retrocedir, allò, anant al temps, blup, cap enrere, i veure com es trobaven aquesta productora, el quinògraf, en el moment que van entrar a l'oficina, que seria el moment en què esteu vosaltres ara, és a dir, entregar una sol·licitud, el programa ha canviat, i explicarem les diferències, òbviament, però en aquell moment de sol·licitud, com ells mateixos s'enfrontaven a un bon projecte, havia una high concept idea, és la primera cosa que va tenir clar present, teniu projecte o no teniu projecte, o simplement és dubteu del projecte. I a partir d'aquí, quines necessitats anava tenint el projecte per anar-ho plasmant amb una candidatura que és la que és una camisa de força i que, quan va a Brussel·les, ha de convèncer en el panel per treure una puntuació, etc. Llavors, en començar així, ens semblava molt útil, perquè a partir de l'opinió de primera mà dels companys podíem treure moltes preguntes, es tracta que aquesta sessió sigui el màxim interactiva possible, i a partir d'aquí, sí, agafar la convocatòria, llegir allò que ja sabeu, que jo suposo que repetiré perquè ho ompliré més llum, i una cosa més, el tercer pas que farem serà passar el PDF del si vosaltres ja esteu preparant candidatura o penseu fer-ho en el proper deadline de juny, veure per PDF quines són les preguntes, parar-nos a cada pantallazo, utilitzant el PIC number del Creative Europe Desk Catalunya i veure quines preguntes teniu sobre què tinc que posar aquí, què he de posar allà, què és el que he de perfilar. Jo no sé si anem massa temps o no, jo crec que anem molt holgats de temps, igual acabarem aviat, però aquí hi ha dos, a la platea, vull dir, aquí tenim dos tipus de companys, aquells companys que ja teniu projecte, que ja ens hem vist aquí i allà en projecte per presentar i en el deadline de la setmana que ve, que per això fem la sessió avui, perquè tinguem uns 7 dies abans de fer intro, que és el aconsellable, i
Els que poden anar al mes de juny, que s'ho estan pensant, i tots aquells, evidentment, que encara, doncs, encara esteu rumiants i teniu projecte, etc. O sigui que, però en principi, ja acabaria com dos tipus d'usuari. Has de fer molt interactiu i ara ja, no sé si com anem de timing, el pum, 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 però en principi dono la benvinguda, ara sí, ara faria com amb tots vostès, el quinògraf! Els companys Pau Subirós i Neus Ballús, que ja no sé com presentar-los, perquè que estiguin aquí és un luxe, estan més temps recollint premis que no pas preparant el proper projecte, però s'ho mereixen, en qualsevol cas, s'ho dosifiquen bé, fan bon team, ells tenen, a part que tenen més currículum que la plaga ha sigut el projecte estrella, i de fet és un study case, com us deia a la introducció, perquè tan bon punt van entrar per la porta, van haver-hi molts elements que van fer veure no només els companys de la Generalitat, en aquest cas el Marc López, que estava tanto a la del CDA, com altres elements, key players que ens explicaran, sinó aquest potencial que és indispensable en un projecte de mèdia, que tenia aquest potencial europeu. I, ojo, que la temàtica, en principi, en paper, era ben local, perquè era una cosa que estava al voltant de Barcelona. Així ho vaig interpretar jo, però no vaig ser l'únic, perquè després, quan va passar pel pànel, doncs ho vam saber veure amb aquests ulls. I ara, com que hem anat molt, molt apretats de temps, no sé el contingut del que ens presentaran. Per tant, el que faré, molt respectuós, serà escoltar-los. Ells han fet la feina, jo no els vull donar cap pressing, però jo he fet un guió per intentar treure el bo i millor de la vostra experiència, fer-vos ben còmode, aquí n'hi ha cap, i menys ara, perquè aquí no donem cap premi, o sigui que és només el reconeixement entre companys de sector de què podem treure de la vostra experiència, i bé, en fi, el stage, el estrado és vuestro. Endavant, gràcies per venir. Molt bé, moltes gràcies. A veure, ara, a distància aquesta, exactament. Doncs, gràcies a vosaltres per dir-nos de venir, perquè estem contents. I nosaltres, tal com havíem plantejat una mica la sessió, era una mica el que tu deies al principi, de dir, situar-nos una mica en el moment en el que vam venir a veure la primera vegada, diguéssim. Clar, ara una mica amb la llum de saber el que ha passat després, però sobretot una mica, vam estar una mica repassant mentalment nosaltres quin va ser el nostre procés, quines eren les nostres inquietuds i els nostres principals problemes en aquest moment, i llavors el que pensàvem era anar-los compartint una mica, tal com ho vam viure en aquell moment, una mica il·luminant-ho amb el que després hem anat aprenent, no? Llavors, jo sobretot d'entrada volíem com remarcar dos temes així, com si voleu, una mica més a nivell més abstracte o més conceptual, que després sí, crec que s'aniran concretant amb idees molt més concretes, però sí que per començar volíem una mica dir que les dues sensacions, per dir-ho així, més importants que nosaltres vam tenir en el moment de començar el projecte era la sensació aquesta de dir, nosaltres tenim una idea, però tenim bàsicament molts dubtes i una gran inexperiència. Era el primer projecte d'aquest estil que intentàvem engegar. Per tant, ens sentíem molt poc preparats, diguéssim, per afrontar aquest procés. I cosa que em sembla que és bastant generalitzada, tothom quan està en aquesta fase, i fins i tot la gent que té molta més experiència, perquè quan estàs en la principi d'arrencar un procés i són les primeres pensaments que busques amb una idea que encara s'ha de desenvolupar molt, l'únic que tens clar és que estàs en un punt molt, que falta fer molts passos. I, per tant, diguéssim, ets molt conscient de tota la incertesa i tot el... En canvi, clar, una mica el que has de fer per presentar aquest ajut i qualsevol altre que demanis és donar potser una sensació d'una certa seguretat, no? O de que saps per on aniran els tiros, que no és veritat. Per tant, aquesta és una tensió, no?, que has d'aprendre una mica a gestionar. Jo crec que el fet de que un projecte tingui més o menys possibilitats té bastant a veure amb que aconsegueixis trobar aquest equilibri, no? I mostrar que tindràs eines, diguéssim, no tant fer veure que no tens cap dubte, sinó mostrar que tindràs certes eines per afrontar aquests dubtes i tot això que no saps d'entrada i que ha de quedar bastant clar que no saps, no? I després l'altra gran cosa que nosaltres ens vam trobar era que també et trobes molt en aquest dilema de dir, jo tinc una idea, o crec més o menys que tinc una idea,
I simultàniament, ara el que estic és intentant vendre una idea, no? I sembla que siguin com dos processos bastant diferents, no? Perquè una cosa és això, no? El que tu has pensat, el que tu vols fer, i l'altra és com convenço a una altra persona de que això m'ajudi a fer-ho, no? I és veritat que són dues coses una mica diferents i quan estàs intentant vendre una cosa, doncs, evidentment, doncs la intentes una mica il·luminar amb la llum que creus que li agradarà més a la persona que intentes convèncer. Però el que nosaltres ens hem adonat una mica, veient-ho ara retrospectivament, és que realment ha sigut molt important, és a dir, tot allò que nosaltres hem fet per presentar i per vendre la idea fora ha acabat tenint una repercussió important en la pròpia idea, a nivell creatiu, diguéssim, no? En el cas de Media és claríssim, perquè nosaltres quan vam fer la sol·licitud, ja us dic, estàvem en una fase molt inicial, vam haver de fer milions de suposicions sobre coses que realment no teníem ni idea de cap on anirien, tant a nivell de producció com a nivell de la pròpia idea, eh? I després, mirant-ho retrospectivament, moltes de les coses que vam com inventar-nos en aquell moment han acabat sent així. I no ho haguéssim dit mai, eh? En el moment quan estàvem fent la sol·licitud. Per tant, d'alguna manera, diguéssim que el que extraiem una mica d'això és que aquesta distinció entre vendre i desenvolupar la idea, malgrat que és així, vull dir, és veritat, hem de ser molt conscients de que la pràctica es difumina molt. I, això, i per tant, fer-ho jugar al nostre favor, això, diguéssim. Si d'alguna manera si dieu, no, mira, jo tinc aquesta idea, però la presentaré d'una manera molt diferent perquè això segur que ven més, bueno, vigileu perquè segurament, d'una manera o altra, això acabarà incorporant-se a la idea, no? I al revés, aprofitar, diguéssim, l'obligació que tens d'haver d'anticipar-te perquè et sigui útil en el propi desenvolupament de la idea, doncs és una oportunitat que es pot fer servir. Bueno, aquesta seria com la introducció general dels temes globals que parlarem, no? Així, a nivell concret, el que jo volia fer per començar és posar-vos en la situació del moment en què nosaltres ens trobàvem en aquell novembre de 2009, abans d'entrar a l'oficina de l'Àlex i dir-li: hola, som el Pau i la Neus i volem demanar un ajut de Media. En aquell moment, feia 2 anys que el Pau i jo havíem muntat una petita productora que es diu El Quinògraf. Per tant, era una cosa força recent, però no absolutament creada per fer el projecte que en aquell moment teníem entre mans. Això vol dir que havíem fet, sobretot, 2 programes de televisió per BTV, que havia suposat una certa gestió tant d'un equip com d'un pressupost una mica elevat ja, i d'altra banda havíem fet alguns curtmetratges, documentals i de creació, que d'alguna forma la plaga venia a ser la continuïtat de tota aquesta línia creativa que havíem iniciat amb El Quinògraf. Per tant, és veritat que ens enfrontàvem a l'experiència de Media sense haver fet un procés similar mai a la vida, però en canvi ara ens hem adonat que el fet realment d'haver tingut aquesta petita estructura a les nostres mans i al nostre favor ha acabat determinant com s'ha produït després tot el projecte, no? Per tant, a nivell organitzatiu teníem una mínima experiència, a nivell de gestió de recursos també la teníem, i després una altra cosa molt important, que és un petit equip amb el que havíem treballat habitualment i la manera de gestionar els recursos, no? Sobretot aquest treball que nosaltres hem anat fent contínuament i continuem fent d'una certa organització professional, però molt, molt propera al treball artesanal i familiar, no? D'alguna manera. Llavors, bé, això és important per l'ajut de Media, no només perquè tens una certa experiència, el projecte que presentes s'ha de veure com una certa, o sigui, que té una continuïtat, una certa lògica amb la teva trajectòria anterior, sinó també perquè un dels requisits és que has fet una producció anterior que ha estat emesa o s'ha estrenat comercialment, etc. I en el nostre cas, doncs, providencialment la teníem, no? Però en canvi teníem forces coses en contra, la primera de les quals era la nostra inexperiència, no? O sigui, era el nostre primer projecte de llargmetratge, tant com a directora com a productor executiu, com a
dins l'estructura del quinògraf, no? Per tant, era realment un repte que en molts moments del procés ens hem preguntat si realment era excessiu per les nostres possibilitats i els nostres coneixements en aquell moment, no? Això, bé, en el moment de presentar-nos a l'oficina de l'Àlex, ens va recomanar sobretot que... Sí, o sigui, la primera pregunta és si la cosa estava prou madura com per presentar-se, perquè ens vam trobar un mes i mig abans de que es tanqués la candidatura i el dubte principal era si realment calia fer l'esforç i com tot el procés accelerat per presentar-se en aquella candidatura o bé presentar-se 6 mesos més tard, no? Malgrat que ell ens va recomanar que ens esperéssim, nosaltres... doncs vam decidir tirar-ho endavant i fer tot l'esforç de millorar totes les coses que nosaltres en aquell moment teníem molt fluixes. No? Quin era l'estat de desenvolupament en aquell moment del projecte? Nosaltres havíem... O sigui, realment això ja s'havia convertit en una idea, o sigui, era aquesta idea de la perifèria de Barcelona i d'un espai en concret que nosaltres ja coneixíem s'havia desenvolupat com a mínim durant mig any abans de la convocatòria, la qual cosa vol dir que teníem localitzat els protagonistes, els personatges principals, i també moltes de les línies principals que finalment formarien part del projecte, no? Això us ho ensenyo molt per sobre, però bueno, ja existia d'alguna forma, bueno, material gràfic i una certa idea de com havia de ser tot el desenvolupament de la pel·lícula, no? Veiem que el fet de poder ensenyar les cares d'aquells que formaran de la pel·lícula, doncs creiem que era un punt a favor de que creiessin que realment el projecte era mínimament sòlid, no? Llavors, si bé havíem fet un treball d'investigació amb força en profunditat durant tot aquell any, el que és cert és que a nivell de producció nosaltres, com dèiem, no havíem fet mai aquest procés i per tant ens trobàvem pràcticament a zero, o sigui, desconeixíem absolutament quina era la manera de finançar un projecte d'aquestes característiques. Ens trobàvem en la sol·licitud un espai que deia estratègia de màrqueting, no sabíem ni per on començar, estratègia de distribució, o sigui, realment conceptes que quan havíem treballat directament per televisió o havíem fet curtmetratges, doncs no ens hi havíem enfrontat mai tan directament, no? Per tant, sí que teníem una idea bastant clara del que volíem fer, tot i que evidentment s'havia de desenvolupar, però en canvi, a nivell de producció, jo diria que partíem pràcticament de zero. I bé, com sabeu, si no tens més de 80, de 100 punts dels que sumen en total la sol·licitud, vol dir que directament el teu projecte no és valorat. Això vol dir que el fet de ser molt febles a nivell d'estat de desenvolupament de la producció podia fer que ni tan sols el projecte, que a nivell de creació estava més endavant, doncs no ens ho valoressin, no? I per tant, durant aquest mes i mig va ser una mena de cursa contrarrellotge en el qual millorar tots aquells punts que nosaltres realment desconeixíem i bé, per intentar realment que la proposta fos valorada, no, d'entrada. Bueno, llavors, nosaltres teníem bastant això que comentàvem al principi, no, de dir, bueno, hi ha moltes coses que no sabem, i vam intentar plantejar la feina una mica, primer aprenent-les, per dir-ho així, que això és bastant, sembla una tonteria, però realment jo me'n recordo que teníem una gran sensació nosaltres de dir, necessitem algú com més professional, no? Algú que sàpiga més, i de fet ho vam inclús buscar activament, i va arribar un moment que vam dir, no, bueno, ho hem de fer nosaltres, doncs ho fem nosaltres. I llavors va ser quan ens vam adonar de dir, bueno, doncs, tampoc és que tinguem moltíssims contactes o així, però en tenim suficients com per realment començar a trucar a tothom que sapiguem que ha tingut una mínima experiència d'això o amb temes específics que anem molt perduts i preguntar-los coses. I llavors, realment, això és una cosa que no només hem fet per la sol·licitud de mèdia, sinó que hem fet contínuament durant tota la pel·lícula perquè a cada moment ens hem anat trobant. I la veritat és que els recursos que tens només preguntant a la gent que tens al voltant ja és una cosa infinita i ja no diguem
tota la informació que realment està disponible públicament a internet, si mires finançaments d'altres pel·lícules, de totes les convocatòries públiques que hi ha, en general totes les resolucions són públiques, per tant, diguéssim que aquesta primera idea de dir buscar informació per tot arreu i realment omplir els forats que tu tens de coneixement, només amb això, diguéssim, pots fer avançar molt un projecte, no? Bueno, un cop teníem més informació d'aquestes, doncs a nivell, per exemple, de producció, ens vam preocupar molt de dir, bueno, fem apartats que d'alguna manera es vegi que hi hem pensat molt i que totes aquelles coses que no podem, que necessàriament no podem afirmar sense cap dubte perquè és impossible, doncs que tenim plans B, plans C, plans D i tots els plans que vulgueu, no? No sé si potser podríem posar el document aquell per exemple, el calendari. Però només perquè veieu un petit exemple o el... Per exemple, aquí això és un calendari de producció i de desenvolupament i de guió i realització que vam introduir en la sol·licitud. Això té diverses pàgines, eh? Però bueno, senzillament no és ara per repassar tot el calendari, sinó perquè veieu fins a quin nivell de detall anàvem dient, pues veus, aquest mes pues, bueno, estarem fent totes aquestes coses, anirem fent... I si això no és així, després hi havia alternatives per a tots aquests punts, no? I en la part, ara no ens ficarem... Si voleu, després més concretament podem anar parlant de quines van ser les coses concretes que vam fer, però en tota aquesta columna de producció... està bastant treballada en el sentit de dir, bueno, anirem a tal pitching que és aquest mes que hi hauran aquests ja tenen confirmada la presència aquesta gent d'aquestes televisions que creiem que poden ser interessants perquè tal, tal i qual, si en aquest pitching no ens accepten, doncs segurament anirem amb un que hi ha dos mesos després en un altre lloc, vull dir que realment estava fet a un nivell de detall molt alt. Nosaltres vam tenir sempre una mica el criteri de dir intentar que la informació que donéssim fos detallada perquè donés una mica aquesta impressió de dir, bueno, ens ho hem currat, no estem fent volar coloms, i al mateix temps que no fos posar palla, diguéssim, saps? O sigui, que manteneu que vull dir que no, la cosa no era un gran volum d'informació, així en general, sinó una informació molt, molt, molt concreta, de coses molt concretes i molt contrastables, però al mateix temps com molt detallades, diguéssim, no? Jo crec que no sé, jo penso que això ens va ajudar, diguéssim, aquest plantejament. Perquè, clar, aquí tot una cosa que hem de dir nosaltres és que nosaltres us expliquem el que nosaltres hem anat pensant respecte al procés que vam fer, però no tenim gaire idea de quines són les coses que realment van ser valorades o no, perquè això mai ho hem sabut, o sigui, vam saber que ens van donar l'ajut i punt, diguéssim, no? Però no... Igual no parlem d'una cosa que va ser important. I en aquest moment, disculpeu, no volia interrompre. En aquest moment sí que us van dir els punts que us van otorgar, que van ser per sobre de 80, que és una mica la línia de flotació en la qual pots dirimir si entres o no entres. Sí, sí, però vull dir que jo no sé fins a quin punt tal cosa o tal altra va tenir més pes o menys, no? Bueno, en qualsevol cas, ara no sé si pots obrir el document que diu sol·licitud de mèdia, em sembla, i anar cap a la pàgina 40... Pues aquest és un altre exemple del mateix, per exemple, no? Aquí hi havia tota la part de finançament. Pues en aquí, mira, pues, una mica abans, potser. Si veus, per exemple, aquesta taula, mira, això, abans d'aquí hi havia el pla de finançament, pròpiament, no? I després, sí. A veure, si passes un parell de pàgines abans... Veus? Aquí, aquesta taula és el pla de finançament. I tot el text que hi ha sota, si passes ara... veieu que cada paràgraf diu fondos d'ajuda del Conca, que és el primer que teníem. Pues fem un paragrafet explicant què són, perquè creiem... Bueno, aquests ja els teníem aconseguits, en aquest cas. Però si passes ara a la pàgina següent, aquí cada paràgraf d'aquest fa referència a una de les fonts de finançament que sortien en el pla de finançament i expliquem exactament, no? Diu, bueno, pues mira, aquests últimament han finançat això, això i això. Creiem que el nostre té aquestes opcions i que el nostre projecte és semblant en aquell altre que li van donar 50. Per tant, nosaltres creiem que posem aquí una forquilla entre 40 i 60. Això es decidirà el mes de juny. Si no ens donen el juny, presentarem la següent convocatòria. Això de cada una de les fonts que vam demanar.
I després, en la pàgina següent, és aquesta altra taula que dèiem, la següent, perdona, encara, tot això són dir, mira, si tot això que us hem explicat abans no funciona, pensem aquestes vies alternatives, diguéssim, que potser no són les primeres on aniríem, però que en canvi són fonts que creiem que potser podríem donar alguna cosa, no? I llavors, i una mica el mateix, no? Dir, doncs mira, de cada una d'aquestes fer un anàlisi de quines podrien ser les nostres opcions o no en cada una d'elles. Bueno, això us ho ensenyo una mica perquè veieu això, no? Fins a quin punt, diguéssim, intentàvem, sense deixar de mostrar la nostra, bueno, dubte respecte a com aniria, doncs intentar d'alguna manera mostrar quines pensàvem que podrien ser les nostres eines per enfrontar-nos a tota la incertesa que es plantejava, no? I, bueno, i una mica enllaçat amb això, també us volia comentar que una cosa que va ser per nosaltres molt important va ser plantejar-nos el propi dossier en termes quasi com si fos una pel·lícula, en el sentit de dir, és que això que presentarem, que al final és un imprès, no? I, bueno, però que realment tingui un acabat, per dir-ho d'alguna manera, no? Com si fos un llibre, o sigui, com si fos una obra una mica en si mateixa, diguéssim, no? I de la mateixa manera que la pel·lícula no li diríem a algú, ah, doncs, escolta, fer l'última seqüència i jo ja fer la primera i no sé què, doncs aquí teníem una mica aquesta mateixa idea, no? de pensar-ho molt com una cosa que en si mateixa havia de ser quasi agradable de llegir i havia de ser coherent. Llavors hi havia, no sé, coses concretes que això va portar a fer, doncs hi havia moltes referències creuades entre seccions, no? De dir, bueno, estem en una secció, si aneu a mirar el segon apartat de la part de producció veureu que això que estem dient aquí, potser en l'explicació de la idea, doncs allà ho estem tenint en compte per això, no? Sí. D'alguna manera fer-ho com que tot anés molt encaixat una cosa amb l'altra, i en això ens hi vam realment esforçar molt, eh? I anàvem llegint i rellegint mil vegades el d'això, corregint-lo molt, i jo penso que segurament l'haver fet una cosa que fos ben acabada a nivell, en aquest sentit, també segurament ens devia ajudar. No creus? No sé. Bueno, continuant, després un altre factor que ha estat bastant determinant a l'hora de veure com produïem la pel·lícula, era això que nosaltres d'entrada creiem que era un problema, que és el fet de ser una estructura molt petita, on les mateixes persones assumíem diverses tasques. Doncs al final jo penso que ha estat un factor positiu, que ens ha anat a favor, no? Perquè, d'una banda, sí que és veritat que és necessari que hi hagi una certa distribució de les tasques. O sigui, és veritat que jo assumia més el rol de la direcció i el Pau de la producció. Però el fet que hi hagués una col·laboració creativa, o sigui, creativa en els dos àmbits, o sigui, perquè defensem que el paper del productor és també, ha de ser també tan creatiu com el del guionista, però el fet de que tots dos estiguéssim implicats en aquests dos àmbits, creiem que ha estat molt positiu en general per la pel·lícula, no? Però en concret per l'escriptura del primer dossier, que és el de Mèdia, que en el fons va ser la base, o sigui, ens va donar tot el contingut més important de cara a demanar els finançaments més principals per produir la pel·lícula al cap de dos anys, doncs creiem que ha estat important, sobretot per això que explicava el Pau, respecte a la integració de totes les parts, no? O sigui, que realment el projecte tingui una coherència des de l'offline fins al pla de finançament, passant pel pla de màrqueting. Això vol dir que el Pau, que és co-guionista de la història, quan es posava a escriure el pla de màrqueting, per exemple, i quin era el públic objectiu, doncs era molt conscient de qui podia agradar aquesta pel·lícula, de quin tipus de públic estaven parlant, etc. Perquè ell mateix havia participat en l'escriptura del guió, no? Llavors, això que en general dins de la indústria és una cosa, diríem, poc habitual, no? O que no és l'estructura més estàndard, nosaltres creiem que en el nostre cas, sí que és veritat que a vegades et tornes una mica boig amb tot plegat, però en general creiem que ha estat positiu, no? En aquest sentit, la producció, o sigui, pensar en termes de producció t'ajuda molt com a guionista i com a directora
a saber quin projecte tens entre mans i si és realitzable o no és realitzable, i a la inversa, la idea de que el productor tingui un coneixement molt profund de la idea i dels objectius de fer aquesta pel·lícula, sap exactament o té una idea força més aproximada de a quins llocs buscar finançament i quin tipus de projecte està fent, no? I trobem que a vegades, per la gent amb qui hem parlat i tal, hem vist que moltes vegades això està força separat i creiem que realment col·laborar més en aquest sentit, per exemple, l'escriptura d'un dossier de mèdia, que no, el director no fa la seva part i el productor l'altra, sinó que realment és un treball conjunt, creiem que això és important. Aleshores, d'altra banda, una cosa important que ens va determinar d'alguna forma el projecte és, com deia l'Àlex abans, o sigui, estem parlant d'un projecte que es filma en un lloc molt concret que no té més de 700 hectàrees a la perifèria de Barcelona, per tant, pot ser llegit en una clau molt local, no? I nosaltres, realment, en el principi del procés, quan només havíem tingut l'ajut del Conca, si haguéssim tirat per la via de demanar, per exemple, directament les ajudes de producció o una coproducció de TV3 dins del nostre territori, molt probablement haguéssim tirat més per una producció molt destinada al públic català, no? o estatal. Per què? Perquè creiem, o sigui, o donàvem per fet que la idea de gallecs, d'aquests espais de la perifèria que són tan propis, no? d'aquestes barreges entre el món rural i l'urbà que vivim aquí, ho sentíem com una cosa molt pròpia d'aquí. No? Llavors, la necessitat de demanar mèdia et fa posar relleu i et fa donar-te d'alguna forma del potencial europeu que té una història molt local. No? Aleshores, ens vam adonar que realment, si pensaves en un potencial públic internacional d'aquesta pel·lícula, a ningú li importava si el lloc es diu Gallecs, si està a la perifèria de Barcelona o a la de Madrid, o hi ha pagesos que parlen moldau o parlen rus. És que és una cosa que d'alguna forma ha de transcendir la perifèria de la zona on tu estàs filmant. No? Per tant, això va una mica en el que la línia del que deia Pau, que les decisions de producció que tu prens, no? Perquè en aquest cas, escolta, anem a demanar un ajut de mèdia perquè ens anirà molt bé tenir una mica de temps per desenvolupar el projecte i anar una mica més de calma per demanar els ajuts a producció, doncs acaben determinant decisivament la idea, no? És a dir, posem el relleu en aquells aspectes més universals del projecte sense deixar de banda que és una història absolutament local, no? Llavors, això té unes conseqüències també, que vol dir que, o sigui, nosaltres, per exemple, a nivell concret, perquè ho entengueu, doncs, així com dins de en clau catalana, d'alguna forma, en aquest dossier el que hauríem fet és explicar tota la història de gallecs, totes les lluites històriques que hi ha hagut, i quina és la particularitat d'aquest espai, nosaltres, a nivell europeu, el que vam fer és entroncar-ho amb una línia de pensaments urbans i sobre les ciutats que actualment preocupa a totes les ciutats europees, que és pensar què passa en aquells llocs on la ciutat xoca amb la vida rural o en aquestes banlieues on coincideixen doncs, les últims edificis de, com si diguéssim, els clàssics llocs de recepció d'immigrants més pobres i quin és el xoc que es provoca amb la vida rural. No? Per tant, això és una idea que transcendeix d'alguna forma el nostre cas particular i fa que algú que ho valora i és finlandès doncs, consideri que té algun interès també pel seu context. No? Sí, això enllaçant una mica amb allò que dèiem al principi, no, de fins a quin punt vendre la idea afecta la pròpia idea i al revés, no? Doncs aquest és un exemple clar. Nosaltres sí que creiem que, a veure, pensem que la pel·lícula nostra també potser té suficient varietat de lectures com perquè es pugui presentar de maneres diferents, no? I en altres contextos hem posat l'accent una mica en altres punts, no? Però és això que diu ella, realment en aquest cas
va suposar un canvi bastant important en la pròpia concepte creatiu el fet de com presentar-ho. Llavors, jo en realitat només el que havíem preparat una mica s'acabava aquí en el sentit que jo ara el que senzillament volia dir era una mica què va passar després, diguéssim, no? Una mica de mèdia i en tot cas amb això potser tancaríem la presentació i jo crec que ja podem entrar més en preguntes concretes que segurament és el que potser sigui més útil a nivell pràctic. Però bueno, senzillament dir que nosaltres una cosa que hem vist molt clarament, i això no ho descobrim nosaltres, evidentment, és que tot el procés de finançament d'aquesta pel·lícula, com el de quasi totes les pel·lícules, té un component, diguéssim, de bola de neu molt important, no? I d'anar acumulant, i que llavors comences amb una coseta molt petita i això ajuda que algú te'n doni una altra i a mesura que vas tenint un nucli una mica més gran, doncs és potser més factible que et donin un ajut més gran, tal. Jo crec que en aquest sentit mèdia està molt bé perquè pot ser un ajut que ve al principi i no és gens fàcil que hi hagi algú que sigui el primer que et dona un ajut. Nosaltres, quan vam arribar a mèdia, teníem ja un primer ajut del Conca, que ara mateix no estan donant, aquests ajuts no existeixen, però, és a dir, jo crec que tenim molt clar que existeix aquesta estructura de bola de neu i, per tant, qualsevol tipus de cosa que pugui ser un primer ajut és com el granet de sorra d'una perla, diguéssim, no? I, per tant, qualsevol cosa que us pugui acudir d'una cosa de l'Ajuntament del vostre poble o de, jo què sé, qualsevol suport per petit que sigui, jo crec que pot, que ajuda, no? De cara a mèdia, jo penso, no sé fins a quin punt és molt determinant, però... I després, clarament, suposo que això ja tothom ho té clar, però que clarament mèdia ve abans que qualsevol altre ajut de producció aquí, diguéssim, no? És a dir, jo crec que és gairebé impossible que l'ISEC, per exemple, sigui el primer en entrar en un projecte, diguéssim, no? A més, és que no tindria sentit, vull dir, desenvolupar... Ai, mèdia és un ajut al desenvolupament i, per tant, el que té sentit és demanar-lo al principi. Nosaltres, per exemple, el calendari general del nostre projecte va ser que el 2009 vam tenir aquestes ajudes primer del Conca i després de Mèdia i després no vam demanar les ajudes de producció, que vam demanar TV3 i l'ISEC i l'ICA, no les vam demanar fins al 2011, és a dir, va passar un any i mig pràcticament que vam estar treballant amb l'ajut de Mèdia i llavors, quan vam arribar a TV3, per exemple, home, havien passat per molt... Això no ho hem dit, però el nostre plan de producció que presentàvem a Mèdia consistia en dir, bueno, anirem a pitchings europeus, intentarem anar en el taller aquest de Berlín, intentarem moure la cosa a nivell internacional una mica, no? I ho vam fer. De manera que quan vam arribar a TV3 el projecte havia passat per força llocs, teníem un contacte bastant encarrilat amb Arte... Clar, arribava amb una solidesa al projecte molt diferent que molts projectes que arriben a TV3 que justament estan en una fase més semblant a la que nosaltres estàvem quan vam demanar mèdia, potser, no? Per tant, bueno, senzillament això... jo crec que vam demanar aquests ajuts el 2011, això va tirar, o sigui, més o menys van tirar endavant, la Televisió Espanyola va ser el que no va funcionar, però les altres coses sí... I la veritat és que jo diria que gairebé tot el que finalment es va anar concretant, doncs, en realitat va començar més o menys en aquest ajut. No hi ha res, tret del de Berlín, potser, que no estigués planificat en el moment de mèdia, realment. Vull dir que sí que... Això us dèiem abans que després mirant retrospectivament dius, hòstia, és curiós, no? Que realment això que vam dir, doncs, finalment és una mica el que va anar passant, no? O sigui que és una fase... I, bueno, dit això, de totes maneres, és evident que cada projecte doncs, té la seva naturalesa i és diferent, eh? Però aquest va ser una mica la nostra experiència aquí. Això era una mica tal com... La llista de punts que havíem fet se'ns ha acabat aquí. Però, en realitat, hi ha moltes més coses de les que podem parlar. Jo us he de dir que no he tingut temps perquè estem enfeinats recollint premis i desenvolupant nous projectes i a mercats també estem molt enfeinats i no havíem tingut l'ocasió, més enllà dels correus electrònics, de creuar una mica el guió de què anava aquesta primera part, que a més els vaig capicular perquè els em va semblar que aquest relat de començar amb ells
I llavors acabar amb el formulari pur i duro del nou subprograma, que és Paperless, era un bon recorregut. Però curiosament, jo m'he fet un guió, tot el que recordava del projecte, perquè clar, ens vam veure el 2009, però després vam veure el seguiment, ens vam veure a Berlín, i clar, em vaig veure el teaser que s'havia fet. Llavors, quan he vist que heu repetit exactament tot el que jo m'havia fet com a guió, o sigui que he coincidit plenament. Jo tinc alguna pregunta, però deixaria ara el torn de preguntes i preguntes. Si no n'hi ha, jo ara faig una mica de resum de coses que em semblen molt interessants, perquè hi ha un parell de coses que en el nou subprograma sí que han atornillat. I després, sobretot amb distribució de punts i de criteris. Quan la Neus deia, diu, no sé, i tu també ho deies, qui ho valorarà i de quina manera, és que hi ha dos equips. Hi ha l'equip artístic i l'equip financer. O sigui, per tant, són 50 punts per un costat, 50 punts per un altre. Per tant, són dos panels que, de fet, jutgen. Ara ho veurem. Jo us deixo el temps per vosaltres. Jo crec que l'exposició ha sigut esplèndida. I estic molt acostumat a veure Study Cases, eh? Aquest no només perquè està fresc i perquè ha recull molts premis i perquè ha fet el recorregut que tenia que fer, és que és aquells que mereix estar gravat amb streaming, gràcies, Màximo, perquè, clar, també és veritat que escoltant-vos hem d'entendre que aquí tenim companys que venen de l'animació, que venen de la ficció i també venen del documental, i que la situació actual és la que és. És a dir, que el que us vau trobar vosaltres el 2009, 2010, 2011 és radicalment diferent d'ara, i per tant això ho hem de dir, hem de ser acceptant la realitat. Deies del Conca, ara dono informació, deies allò de tirar directament cap a TV3, també com està, TV3. És a dir, tots els key players també han canviat, també Mèdia. Però sí que és veritat que això és una cosa considerada, tot el que us han donat és aplicable, és a dir, jo ho refrendo, però heu de deixar aquell marge de diferència sobre el contingut del producte. Ells van fer un documental de creació, d'extrema creació. I per tant, quan vosaltres esteu pensant en els vostres TV movies, en les vostres sèries d'animació, en les vostres llargs de menys d'un milió i mig, o més d'un milió i mig, que és el meu programa, també heu de considerar-ho, eh? Agafeu el bo i millor. Jo crec que amb les diapositives que han fet, en aquest nivell de detall amb el qual van presentar el plan B, el plan C, el plan D, això és el que es busca. Sense passar-se, i això ho agafo, sense passar-se de fer allò que és lleig, que és fer el name dropping, no? Allò, deixo anar els noms dels commissioning editors de cada canal perquè es noti que, bueno, amb un cert límit, és a dir, amb aquell límit de la coherència, i a més veig entre l'audiència gent que ha tingut ajut mèdia, o sigui que ja dic que no esteu sols, aquí també hi ha companys que el programa és molt vell, o sigui que, companys, aprofiteu en el Pau i a la Neus. Teniu preguntes? No? Sí? Bé, segona fila, ens dius qui ets, ara mateix no et recordo, o sigui que no, disculpa, perquè a vegades conec els companys, però no... Jo, Miquel Mas, de Cornelius Films. Perdona, ara? Miquel Mas, Cornelius Films. Molt bé, Cornelius Films. Tinc diverses preguntes, és bàsicament sobre finançament. La meva pregunta era quin era el pressupost total, o sigui, quin era el pressupost que teníeu de desenvolupament? En el moment de sol·licitud per mèdia, en el moment de la sol·licitud o finalment què es van gastar en desenvolupament? Perquè són dues coses que poden ser semblants o molt diferents, pot ser qualsevol cosa, eh? Normalment sempre es desenvolupa per més diners. No, saber el pressupost que vam presentar, saber quan veu destinada al Conca amb aquest pressupost i saber quin era el pressupost total de la producció. Bueno, el pressupost de desenvolupament que vam presentant aquí, em sembla que eren 50.000 euros, ara sí. Ho estic buscant. Jo crec que eren 50, justos, perquè hi havia com un límit de que si demanaves a mèdia fins a 25, em sembla, no havies de fer com tota una auditoria de comptes a l'empresa i tal. I bueno, i a més ens quadrava... Disculpa, Pau, aprofito perquè se'm ve el pelo. Pip-up, pop-up, allò. Els ordenadors, si no saps, doncs sortiria el pop-up. Efectivament, en l'antic programa, el tope per no presentar les tripes econòmiques en el sector documentalista, en qualsevol sector, i més en primeres experiències d'aquestes, i de delicat, us vam aconsellar sobretot que anéssiu per no presentar les balances fiscals, era 25.000. En el nou subprograma són 60, el que vol dir que està molt bé, perquè automàticament estan fent un vot de confiança sobre el projecte. És a dir, només quan demanes més de 60.000 euros, que és pràcticament per slate funding, és quan et demanen els balanços fiscals. Tanco pop-up. Sí. Ara s'ha d'intentar trobar el detall. A veure, ara no trobo la taula en concret, però bàsicament els diners els demanes, o sigui, saps que demanes els diners i has de dir exactament a on anirien destinats, no? I bàsicament
les partides grosses nostres eren la producció d'un teaser que explicàvem en el propi projecte que hi havia una part, o sigui, tenia un component de desenvolupament creatiu important, perquè els tractar-se de personatges reals i amb el tipus d'enfoc que li volien donar, veiem que era molt important fer com una mena de rodatge com de prova una miqueta, no? Per veure fins a quin punt el que nosaltres estàvem plantejant doncs, era com s'havia de fer o s'havia d'enfocar d'una altra manera. I per tant, diguéssim que demanàvem fer un mini rodatge, diguéssim, per desenvolupament de la idea i després per tenir un material de presentació de cara a altres llocs de finançament, no? Llavors això era una part important del pressupost i una altra part important del pressupost era tota aquesta circulació internacional que volíem fer per mercats i tal, que evidentment estava com molt concretament detallat. I després, bueno, hi havia les despeses generals més habituals. Lo del Conca havia estat previ a Media i havien estat 8.500 euros en concret que s'havien destinat a... O sigui, era una línia que existia per investigació i documentació i escriptura de projectes audiovisuals. I en aquest cas, tota aquesta investigació prèvia és la que es va utilitzar com a base per aportar el projecte a nivell de creació. Per tant, realment havien estat ja gastats en desenvolupament fins a aquell punt en tasques, en aquest cas, meves. No? Com que, a més, Media, pel reconeixement de costos posterior, no pots presentar factures anteriors a la presentació de Media, excepte drets d'autor, que en aquest cas doncs, es corresponia bastant amb el que havíem fet fins aquell moment. Hem de dir que, a part de... O sigui, com que Media aporta fins al 50% del que tu destines a desenvolupament, nosaltres teníem aquest petit ajut del Conca, però evidentment tens un buit perquè fins bastant més endavant tu no podràs demanar els ajuts de producció, fins que tu realment el projecte no està prou madur. Això vol dir que s'ha de tenir una partida claríssima de recursos propis, sobretot a l'inici del projecte. Nosaltres vam destinar pràcticament 2 anys al desenvolupament, la qual cosa vol dir que Media és un ajut, com diu el seu nom, i bueno, i has de buscar altres recursos amb altres feines o el que sigui per acabar-ho de completar. No? Sí, bueno, diguéssim que l'altre 50%, els altres 25.000 euros, vosaltres vau dir que els posàveu de la vostra butxaca. Bueno, existia Conca que havia estat previ. Sí, els 8.500, però una mica el que comentàveu, no? Que ja dèieu que els havíeu gastat, per tant... Era com que els altres 25 eren capital. No, el que passa és que els altres... O sigui, d'una banda, aquests 8.500, per dir-ho així, es podien comptar dintre d'aquests altres 50% que posaríem nosaltres, encara que ja els haguéssim gastat. I d'altra banda, ara jo no recordo si vam dir que els altres 25 els posàvem nosaltres com a productora. Perdona, pop-up, recordo que estaven els 8.500 del Conca. Sí, perquè, com tu has dit, estaran especificats. No, clar. No, que després no t'admetin cost elegible, factura, des de, com ha dit la Neus, data sol·licitud, això no ha canviat en el nou subprograma. Però tu que tu ja portes conformed o not conformed abans, que ja portes de cartera, la beca de l'estudiant que a Argentina li han donat per fer un documental, ho dic perquè és un exemple que tinc al cap i a més és cert, computa. Ajuts a la creació del Conca. Clar, amb tot això desapareixent, la teva pregunta té molt de sentit, perquè ja pràcticament no hi ha ajuts a la preproducció. És el que fa que ara, ja ho veurem quan jo expliqui la meva part, que molts dels plans de finançament, de development, siguin xuxurrios, perquè és clar, és que no hi ha, o que havia tret el guardans de development, ha desaparegut, el CDA no en dona. L'ajuts del Conca s'ha de dir que estan redreçant qui els dona, o sigui, redreçant, però dubto que hi hagi línia audiovisual, hi ha creació per altres rames, però audiovisual ara dubto, però estan reordenant i és possible que reordenant els diners d'on venen pugui haver-hi alguna cosa que treure, perquè estan depenent d'aquí, de la subdirecció. Per tant, és veritat. El que passa és que... Però estaven els 8.500, recordo que estaven... No, clar, els 8.500 estaven i, a més, els hi vam intentar donar molt relleu per aquesta cosa de que deien, bueno, ja tenim un primer suport, no?, d'una banda. No, el que t'anava a dir és que, clar, tu, a banda del pressupost de desenvolupament, també has d'incloure un pressupost, que ja s'entén que és una mica orientatiu, però del total, diguéssim, de la pel·lícula, no? I, per tant, en allà, d'alguna manera, tu també pots dir, bueno... O sigui, d'una banda, és veritat que tu has de tenir la capacitat d'avançar els fons aquests que en aquest cas, aquest altre 50% que correspon a desenvolupament.
però tu ja pots dir, de dir, bueno, jo això ho podré avançar, però en realitat calculo estar-ho refinançant amb després doncs, TV3 o qui sigui que m'entrarà després, no? I nosaltres... Ah, bueno, mira, aquí està el quadre, bueno, ara us ho vam ensenyar. Però sí, bàsicament és això que us estàvem dient, eh? I també una cosa que no tenia traducció directa en el pressupost, però que sí que nosaltres intentàvem subratllar també, era un puten... O sigui, que per exemple, l'Ajuntament de Mollet del Vallès, que era la ciutat on tot això s'havia rodat, doncs ja estava molt implicat i hi havia un possible suport amb mitjans per part seva que hi hauria allà. És a dir, una mica tot el que, encara que no fos valoritzable dintre del pressupost, fossin recursos disponibles que ja estaven confirmats, doncs ho subratllàvem molt. Perdó, una última, el pressupost total de producció? Bueno, el pressupost total de producció que hi havia en el dossier de Media eren 200.000 euros. Després ha sigut un altre perquè ha anat creixent. I en la pròpia explicació d'aquest pressupost nosaltres mostrar, o sigui, també fèiem una mica això de plan B, plan C, en el sentit de dir, bueno, creiem que això anirà per aquí, però no sabem si això ens costarà tal o qual, bueno, hi havia com una mica diferents opcions, no? Però el que hem presentat aquí eren 200.000, el que ha acabat sent a la realitat han sigut 280, més o menys. Sí. Més preguntes? Aprofiteu. Que us ho dic jo, que és un bon study case, encara que no tingueu docus, que tingueu altres productes. Ah, hola, Darío, bienvenido, ¿qué tal? Soy, bueno, Darío Durán, de Sweatbox, y quería preguntaros, porque habéis comentado que bueno, teníais un plan de financiación, y si había algún tipo de carta de compromiso de alguna televisión, de algún distribuidor, si eso lo habéis presentado Media y bueno, si han valorado eso también. Presentado, lo presentamos, valorado, no sé. Bueno, y en cualquier caso no era de televisiones, ¿eh? Lo que teníamos, o sea, cartas, a ver, hicimos un esfuerzo nosotros para conseguirlas porque pensábamos que, bueno, por lo menos quedaba una cierta imagen de seriedad. Aquí una de las cosas que hay en el plan, en el documento, es todo un plan de distribución que incluía, nosotros preveíamos, o queríamos prever tanto cine como ventas a televisión, como DVD y posibles explotaciones de VOD y todo esto. Entonces teníamos una carta de Sagrera, que después pasó, y después una carta del sello que da DVD, bueno, una carta de un sello de DVDs, que tampoc acabo sent una cosa... Pau, això ho tens aquí? O no es pot mostrar? No ho tens? No, ho tens, no. És que la Maria ho està buscant i no, ho dic per no. No, en el dossier no hi és. Però la veritat és que cartes així com muy, muy... Por decirlo así, potentes, no teníamos, ¿eh? Tratamos de tener una de TV3, que ellos conocían el proyecto y en principio les gustaba porque conocían Neus, lo que había hecho antes, y había como una cierta predisposición por su parte, pero como realmente no habíamos presentado nada y no estaba nada claro cuando presentaríamos, nos dijeron que no podían. Jo, no sé, això potser ja avanço, però he sentit a dir una mica, no, que el tema de les cartes i això, que està bé limitar-les una mica a les coses més... una mica... que impliquin un cert compromís en les cartes, no? En el sentit de que al final és veritat que nosaltres quan vam començar a circular pels pitchings i tot això, vam veure que realment les cartes aquestes a les televisions es donen amb bastanta lleugeresa, no? I llavors jo suposo que de cara a Media sí que dones una mica la impressió que t'has mogut, però també és veritat que, bueno, que tothom sap que allò, una carta que digui, ah, me gusta mucho el proyecto d'un tio d'una tele, té un valor relatiu, no? Moltes vegades. És que és diferent una carta d'interès que un de compromís. Correcte. Això és el que m'interessa, clar. És un compromís de la televisió de portar diners. Sí, sí. Nosaltres, hi ha un comentari que em ve al cap a partir d'això, és que nosaltres, avançant-se molt, o sigui, una cosa que ens ha passat al final del procés, quan sabeu que la pel·lícula es va estrenar a Berlín. Llavors,
en aquell moment ens va agafar una mica la cosa de bueno, al Berlín i al mercat de Berlín tal, hauríem de tenir un agent de vendes. I llavors vam intentar-ne tenir un i ens va passar una mica que els que a nosaltres ens interessaven, de gent de vendes, gent que portava coses semblants en això, que nosaltres ens donàvem confiança perquè coneixíem gent que havia treballat amb ells, etc. Generalment eren agents que tenien catàlegs bastant petits i molt cuidats, no? Allò de dir... I per tant, amb aquests vam arribar tard, a tots ells, perquè ja els vam contactar 2 setmanes abans de l'estrena internacional i ja anàvem tard allà, no? També és veritat que si els haguéssim contactat en el moment en què estàvem fent això, no ens haguéssim fet ni cas perquè no havíem fet res abans, no tenim, vull dir que no sé si ho haguéssim pogut fer d'una altra manera. Però en el que, ara, per exemple, jo crec que segurament intentaríem tenir una carta d'un agent de vendes seriós, no? I penso que seria una cosa que sí que segurament et dona una entrada, no? Això ha dit que saben amb el que hi ha molts agents de vendes i més, no? Deixa'm dir que una de les regles no escrites, però és, fonamentalment, quan arribes a un festival de classe A que flirteja amb tu, que tu has fet la intro i que ja et truca, que diu, pràcticament estàs dintre la programació, deixa'm que t'ho confirmi, no ho digui res, no és oficial, això passa... Sí. És aquest moment que obliga a un esforç important al productor a la caça i captura de l'agent de vendes o del distribuïdor. Perquè passa en moltes pel·lícules, sobretot les pel·lícules que no tenen el coixí de ser English speakers, eh? Parlo de tots els altres territoris, i no les franceses tampoc, eh? O sigui, les no països industrials, la lituana d'autor, la que ve de Síria d'autor, la catalana d'autor, totes aquestes han de fer un esforç increïble perquè no s'ho esperaven. Van fer la candidatura, sabent que tenien un bon producte, de sobte els truquen al festival, és una rampa de llançament, però us obliga a prendre decisions apresurades. Per què? Perquè com que tenen un nicho de mercat, i ho coneixeu molt bé, perquè l'heu estudiat molt, molt, molt adequat, és a dir, el mercat no el que donen quan espectadors, eh? A monetitzar els canals de plataformes de distribució d'aquest producte. Clar, si el nòvio que t'acompanya per posar el logo en el pòster, perquè en el fons el que vols és sortir Berlinale amb el logo de la gent de vendes, si no és un bon nòvio, pots equivocar-te. Per tant, sí que és veritat que aterritzar un festival abans d'edició al pòster d'aquests materials promocionals que al final acaba pagant l'ICA o que trobes allò perquè hagi de festival i que tu ja tenies un llançament pensat, perquè per això has fet una estratègia prèvia i t'has imaginat que aquella pel·lícula, el fill teu estaria al festival, t'obliga a prendre decisions ràpides, correcuit. I moltes vegades produeix que en aquestes setmanes prèvies, tots aquests key players que tenen algú a dir, des de Match Factory fins... Ostres, tenen així de fotiments de tota la gent que està programada. I són ells els que realment tenen el bacallà. Per tant, jo sempre aconsello ser fidel a la coherència interna del projecte i no casar-se amb el primer que passa, especialment si després no veus les liquidacions ni què estan fent. És que si puc dir una altra cosa respecte a això, o sigui, nosaltres, a veure, una mica el procés... És a dir, els agents de venda són molt perillosos per això que diu ell, que en realitat a ells els interessa molt, i en l'àmbit del documental especialment passa, per exemple, hi ha moltes agències que tenen catàlegs que sobretot funcionen a nivell de televisió, no? Són de coses d'una hora i que el seu mercat és la televisió, i tenen catàlegs normalment molt extensos, organitzats per als típics slots de televisius, no? De Corrent Afers, Esports, no sé què, tal. I tu veus un catàleg d'aquests i resulta que aquella gent vol la plaga. I dius, bueno, és que això no té cap sentit, perquè dintre d'aquest catàleg no sé ni a quina secció posaries, i a més, als seus clients, diguéssim, les televisions que tu vens, tot això, és que no encaixa la plaga enlloc, diguéssim, no? Però, en canvi, a ells els interessa perquè a ells els interessa tenir el logo aquest de dir, no, és que jo tinc coses de tele i tal, i tinc pel·lis de la Berlinale, no? Llavors, hi ha molt... O sigui, la majoria de gent amb què nosaltres vam parlar, nosaltres vèiem que ens volien per una qüestió purament d'imatge d'això i que no en trauríem res i que al revés, podria ser molt contraproduent, perquè després el que et passa és que ells, tu els has donat els drets perquè allò ho moguin, ells no ho mouen perquè el seu negoci està en una altra banda, però és que tu tampoc ho pots moure, perquè, per tant, casar-se amb l'agent de vendes incorrecte és el pitjor que pots fer. I, de fet, per exemple, ens va passar que nosaltres estàvem a la secció Fòrum de Berlín, que ve a ser una mica la secció més de coses més experimentals, una mica, no? I la pròpia gent de la secció saben
que moltes vegades els agents de vendes acaben perjudicant en les pel·lícules que van en aquella secció, no? Perquè són pel·lícules de difícil comercialització, però que en canvi els agents les volen per una qüestió d'imatge. I per tant, ells, per exemple, no filtren en els agents de vendes, o sigui, així com de les altres seccions hi ha una comunicació entre els agents de vendes i els programadors, per tant, els agents es van enterant, no?, d'això que dius tu, de quines són les que potser hi seran, tal, de manera que ells les van a buscar i hi ha tot aquest joc. Amb les pel·lícules d'aquesta secció no passa tant i que per això després també a nosaltres ens va costar, no?, arribar. Pots dir que, per tant, en conclusió, s'ha d'anar molt amb cuidado amb els agents de vendes, això, i efectivament, de fet, nosaltres vam tenir bastantes ofertes i no les vam voler i al final no l'hem tingut d'agent de vendes i hem anat per lliures i crec que ens ha anat bé. Però, dit tot això, jo ara mateix, o sigui, sí que vam tenir allà dos o tres contactes amb gent que ens sembla molt potent, que ara saben qui som i que jo crec que de cara a un nou projecte doncs segurament sí que ho intentaríem de dir, associar-nos amb ells des d'una fase bastant, bastant prèvia i suposo, bueno, no ho sé si ens ajudaria o no de cara a mèdia, però suposo que sí. Bon dia, sóc el Cristian Pascual d'Aine de Producciones. Jo volia consultar-vos sobre el tema pitchings, que has fet així algun comentari de passada. No sé quants veu assistir i quina és la sensació que us vau emportar. És a dir, us va servir més realment per vendre o us va servir també per construir projecte a mida que anàveu fent els pitchings? Bueno, la veritat és que vam tenir tres experiències diferents i de dos tipologies força variades. O sigui, en la línia que nosaltres havíem pensat tot el projecte des de mèdia, que era un projecte cinematogràfic que també anava a televisió, evidentment vam fer un estudi molt exhaustiu de tots els commissioning editors de diverses televisions i quins espais tenien per documentals de creació. Per tant, ens semblava la cosa més lògica i natural anar a pitchings, aquests típics que organitza l'IDN, a vegades amb la col·laboració de mèdia, perquè creiem que era el lloc on trobaríem de forma natural aquestes col·laboracions. Aleshores, l'experiència primera va ser el Lisbon Dogs i això va ser l'any següent, o sigui, un any després pràcticament d'haver presentat mèdia, la qual cosa vol dir que anàvem amb un teaser, per exemple, que realment canvia d'alguna forma la manera de presentar-ho i és bastant imprescindible per anar a pitchings. Aleshores, el que ens va passar allà, o sigui, va ser molt positiu en el sentit d'entendre com funciona tot el tema del finançament dins de les televisions, no? Ens va estar molt útil veure, sobretot els dies previs, que hi ha com una mena de training, no?, per aprendre a fer un pitching, el fet de parlar amb els tutors d'allà i d'assajar com vendre el teu projecte i de veure com eren els altres, clarament ens vam adonar que el nostre projecte era molt difícil de vendre a televisions. O sigui, era molt difícil d'explicar. Tothom quan veia el teaser es quedava com, bueno, serà una gran pel·lícula, ara no et donaríem duro. I això ens passava tant amb els nostres companys que tothom tenia com una impressió de que realment això seria un bon producte, diguéssim, però d'alguna forma quedaves una mica al marge d'aquestes possibilitats de finançament dins de les televisions, no? Durant aquests dies ens vam estar preguntant, perquè alguna gent ho feia, fins a quin punt presentar el projecte d'una forma una mica esbiaixada. Val? Per exemple, nosaltres veiem clar que el nostre era una història de personatges, històries personals, que no hi havia un tema en comú que aglutinés d'alguna forma tot el projecte, sinó que eren moltes coses variades alhora, no? Però ens vam plantejar, bueno, és que això ho hem de plantejar, per exemple, inventant-s'ho, no?, com una història de la solitud en el món contemporani i fer tota una dissertació de quin és l'estat psicològic de la població, etcètera, etcètera, perquè és el que les televisions d'alguna forma esperen, no?, de que això que tu expliques, en el cas del documental, parlem, sigui un exemple d'allò que està passant en general a la societat, no? I hi ha de ser una relació molt clara. Llavors, a la televisió realment ens costava molt. I va ser una gran experiència en el sentit de conèixer què estan esperant de tu. I amb el Pau vam decidir no fer-ho. Vam decidir defensar el projecte tal com era i seguir una mica en la línia que nosaltres pensàvem, no?
D'altra banda, va sortir simultàniament, bueno, i perdó, això ho vam tornar a fer després de rodar en el Mediment de Sitges, que és un format força similar, i la sensació va ser la mateixa, però nosaltres ja anàvem bastant preparats per saber què és el que buscaven. Per tant, nosaltres sabíem que no era un projecte molt desitjable per les televisions, però en canvi és aquest lloc on pots fer contactes que per un futur projecte doncs, ja entendran més clarament què és el que estàs, què és el que estàs fent, no? I en canvi hi va haver un altre substitut d'un pitching, diguéssim, que va ser el fet de que ens triessin dintre de la Berlinale Talent Campus. Com sabeu, hi ha com, una, com un taller molt específic tant d'escriptura de guions de ficció com de desenvolupament de documentals. Ens vam apuntar una mica com per atzar, realment, i vam ser triats en aquesta selecció de 10 projectes d'aquell any com projectes de documental internacionals que tenen un potencial per ser produïts i, per tant, Berlín et posa com el segell, no? I et posa uns tutors durant unes setmanes perquè puguis avançar en tot això. Això no tenia un format de pitching. De fet, tu escrivies una... O sigui, feies un treball durant una setmana parlant amb tutors internacionals i amb gent com tu, i entenies quin era el potencial internacional del teu projecte i la gent que no havia desenvolupat prou doncs avançava molt en la idea, no? I finalment no ets tu que ho defenses, sinó que era un actor, a més, que llegia una sinopsi que tu havies fet i ho posaven en, un, en una successió d'imatges fotogràfiques que tu els hi donaves, no? I, però clar, allà tenies tot un, o sigui, públic de sobretot programadors de festivals internacionals que diuen atenció perquè aquesta gent que està començant a produir aquests projectes i que Berlín hi posa el segell doncs és, són interessants, no? Fins al punt de que allà, després de la presentació aquesta, al final hi ha preguntes i respostes, però molt a nivell creatiu, doncs ens va venir la gent de l'ITFA dient-nos, ostres, envieu-nos-ho quan ho acabeu, no? O, evidentment, i això va establir un lligam amb Berlín també, no? De cara a quan vam acabar el projecte. Per tant, clarament era un entorn força més adequat pel tipus de projecte que nosaltres estàvem fent, no? I vam anar força per atzar, no? Perquè no sabíem ni que existia ni quines conseqüències portaria, però realment era un format d'això, de buscar aliances que ens va ser força més útil que el format de pitching més estàndard de documental. I jo, una mica completant algunes de les coses que deies, jo diria diverses coses que, d'una banda, clar, no és el mateix tampoc anar a pitchings en general que anar per primera vegada a un pitching, diguéssim. A nosaltres, per exemple, el de Lisboa ens va anar molt bé, era la primera vegada que ho fèiem i era la primera vegada que vèiem una mica, que parlàvem amb gent de diverses televisions i així, i per tant va ser com, més cap al projecte en si mateix, va ser molt com realment fer com un curs accelerat de com funcionen les teles, no? I clar, és una cosa que saber-la va anar molt bé. Ara, doncs, segurament ja no ens serviria tant perquè ja ho hem vist una mica, no? I després, això que diu, realment cada activitat d'aquestes té una mica el seu caràcter. Per exemple, en Lisboa i Sitges són molt diferents. A Lisboa hi havia un taller previ com de, que em sembla, 3 dies. Hi havia uns tutors en aquests tallers que nosaltres sabíem qui eren quan ens vam apuntar i que era gent que pensàvem que, bueno, que ens agradava el que feien i que pensàvem que ens podien ajudar de cara al desenvolupament creatiu. I realment va ser així, o sigui, la part d'aquest desenvolupament de Lisboa va ser fantàstica a nivell de fer avançar la idea i a més, no només per nosaltres, sinó que realment ho veies amb tots els projectes que feien un avanç molt fort, no? En canvi, a Sitges, per exemple, aquesta part com una mica de preparació és mínima, o sigui, és el que ell matí es fa un mínim assaig quasi més tècnic per la qüestió del pitching, i en canvi allà el que sí que és potent a Sitges és que ve realment molta gent, molta més que a Lisboa, i hi ha un espai, diguéssim, de relació amb els commissioning editors i tal molt, molt cordial, i allà, per exemple, a nivell més de vendre una cosa que tens ja bastant feta i d'un contacte més de tu a tu, doncs va molt bé, no? Llavors, diguéssim que cada cosa té una mica el seu caràcter i jo crec que també és qüestió de buscar una mica on encaixes tu més i no senzillament anar indiscriminadament al màxim número de pitchings possibles, no? Una cosa també molt important, que a vegades jo crec que hi ha un cert malentès, és que normalment en els pitchings tu no surts amb un contracte firmat de res, diguéssim. O sigui, allà vas a iniciar relacions, a veure una mica com està la cosa i amb una mica de sort potser fructifiqui molt més endavant, però no s'ha d'anar amb impaciència, no?
I després, bueno, i després el tema aquest de que una cosa que sí que va ser va, nosaltres en aquell moment no ho sabíem, però després ens vam adonar que va ser molt útil haver estat en aquestes coses quan vam tornar aquí. Perquè, per exemple, amb TV3, nosaltres, d'entrada, ells sempre veien això com un projecte més de televisió, o sigui, no com a llargmetratge. I nosaltres, clar, no ho veiem així, però va arribar un moment en què vam pensar que potser hauríem d'acceptar això perquè no semblava que hi hagués més alternativa i llavors inclús ens vam plantejar que si fer una cosa per tele i a la vegada fer-ho ara, bueno, un lío. I en canvi, després, sobretot el de Berlín, per ells va ser un canvi molt important, diguéssim. Després d'haver passat per allà, sí que van dir, home, doncs si aquests ho han cregut com a llarg, doncs nosaltres també, no? I llavors, no és que a Berlín directament en sortís una cosa d'allà, però TV3 segurament no hagués entrat com a llargmetratge si no haguéssim passat per Berlín. I el mateix podríem dir d'Arte, sí. Que amb qui vam estar, com deia el Pau, flirtejant durant tot el procés, però que en canvi fins al moment no va ser el pas per un pitching de televisions on vam convèncer Arte, sinó realment després d'haver passat pel Dockstation de la Berlinale. Vull dir que hi ha coses que no et serveixen tant per la història en si, sinó per les conseqüències una mica inesperades i esbiaixades que acaben provocant. Deixa'm afegir una mica, ara faig batallites perquè recordo aquells moments, tant a Lisboa, rep ajut dintre de la xarxa EDN, dels quatre aconteixements, amb els quatre associats o no, és a dir, Barcelona, Verdonèquia, Tessalònica i Lisboa, és un bon punt per començar, per tant, veu fer bé, no entrar per cap altre, són més petits, més mitjans, més grans, i té rep ajut de mèdia. No vull semblar que això és com una religió, però sí que és veritat que està molt ben pamat els llocs. Evidentment que el Medimet també ajuda a mèdia i té un altre tarannà i altres pros i contres. I més recordo molt bé el pitching que vau fer en el Medimet. Recordo que vau fer impecable, perquè no en veig molts. Impecable. I sempre, com sempre passa, hi ha el comissionari de turno que provoca, per crear opinió, i recordo perfectament el comissionari d'editor, no diré quina televisió ni qui, que va punxar directament a la Neus sobre què és realitat, què és documental, què és aquesta mirada, o sigui, el debat típic d'on acaba el documental i on comença la ficció. Que a vegades, és a dir, si fas un reportatge d'informe semanal, doncs està clar. Però quan estàs fent un llarg de creació on la mirada té molt a veure, i vas a buscar les pessigolles perquè tu estàs fent la teva audiència, el teu slot televisiu, estàs provocant a la realitzadora. I va aguantar estupenda. Va aguantar estupenda perquè el primer consell que us van dir en la formació de l'igual és no rebotar-se contra el Neño Repipi de la comissió d'editor. I va anar molt bé. I en canvi vau fer els contactes, etc. Ho recordo molt bé perquè te'n recordes, no? Sí, sí, sí. Ella aguantant com una jabata. Això ens ha passat aquell sempre. Intentant de, però usted que entiende portal. Sí. ¿Cómo que no me llega? No me llega. Clar, és que hi ha una cosa que aprens en els pitchings i en totes les trobades. Una és explicar el teu projecte, que clar, un any després d'haver fet el primer pitching, doncs has hagut de convèncer molta gent, diguéssim, en un passadís o etc. No? I és una cosa que els directors ens resistim a fer moltes vegades, però s'ha de fer. O sigui, t'apuntes a un curs de teatre, el que sigui, però ho fas. I d'altra banda hi ha aquesta cosa que és en els pitchings, o sigui, el torn de preguntes, nosaltres, la nostra idea innocent inicial era realment respondre preguntes, és el que fèiem al principi. Negatiu, no s'ha de respondre preguntes, s'ha de guardar informació que tu tinguis, que no t'hagi donat temps d'explicar en el teu speech, per colar-les en els moments que t'expliquin alguna cosa més o menys similar. I en aquest aspecte, que clarament, o sigui, nosaltres vam detectar quins eren els aspectes conflictius per la gent de les televisions. I vam veure que entrar en profunditat en aquest tema, per exemple, volia dir ocupar tot l'espai de debat amb això. Llavors nosaltres preferíem tancar-ho ràpid i dir, si us interessa podem parlar després i ho discutim, perquè després hi havia més temps de parlar doncs, del contingut, de si pot ser una pel·lícula emocionant, com està utilitzada la música, com està fet el so, que és el que després va passar, que vam poder parlar d'altres coses. Perquè si no, és com si et boicotegessin el temps que tu has pagat, a més, en els pitchings. Llavors, aquí vam aprendre realment a, molt cordialment, doncs, evitar situacions conflictives. I a mi m'agradaria afegir que el turning point realment, que no estava previst en el dossier de mèdia, perquè
és el fet diferencial va ser participar en el Talent Campus, en el Doc Station, perquè molt a la manera de l'atelier a Cannes, el mateix, no, això no és, no, o sigui, no és regla escrita que tots els que van en el Talent Campus després estiguin programats, ni molt menys, perquè s'han de produir en primer lloc i han d'arribar a ser el que s'havia previst, però sí que una relació directa perquè et posa en primera línia i el mateix festival es nodreix de les criatures que han generat, és a dir, que ell mateix és legítima en les seves infraccions. Per tant, això és important a dir, eh? Vull dir que és el, sí, una pilota que cau en el costat correcte. Molt bé, Oriol, benvingut. Gràcies. Hola, bon dia. Dic Oriol Porta, publico uns quants documentals, m'he dirigit a algú. Quasi no tenia preguntes, que ho he explicat, l'explicació ha sigut magnífica. Abans de res, felicitar-vos. Gràcies. Per la part creativa i per la part de producció. És admirable que una òpera prima es negui sostenible. En canvi, del que heu dit últimament, m'ha sortit una qüestió que no entenc. Si portàveu aquest plantejament tan claríssim de cinema, com heu entrat al medi de desenvolupament de programes televisius? Potser m'he perdut el principi. No, Oriol, el development, i això no ha canviat amb el nou subprograma, continua sent desenvolupament de projectes. L'única diferència és si és single o és paquete. És un o són tres. Tu desenvolupes, i jo sempre ho dic i faig aquesta broma, i a més queda molt groller, però tu demanes embarassar-te, i millor sale d'embarazo, se'n diu el niño, sale niña. I a vegades surten mellizos, eh? Perquè l'Isaac i la Cuesta va tenir que fer tors, va fer el de tele i el de cine. Per això que els mellizos també computa, i niño muerto també computa. Vull dir que... és a dir, és molt, molt groller, però és bàsicament que no és... no és ja pamat que té que ser. Pot ser el que sigui, perquè precisament per això es desenvolupa. Pot desenvolupar-se, no desenvolupar-se, desenvolupar-se de 4 quilos o desenvolupar-se de 800. Bé, potser és la meva experiència, m'ha portat sempre el tema televisiu i llavors el tema cinematogràfic no l'havia considerat mai tan clar. Això per un costat i per un altre, pel que esteu dient en aquest últim moment de quan us van entrar TV3 o la Vicarn, sembla que el canvi ho vau estar finançant vosaltres fins que no van al festival, no? No, a veure, ells van entrar quan va passar per aquest taller de desenvolupament, no quan van al festival, la pel·lícula. O sigui, el 2010, no? Va ser el que vam... 11. El 11? Sí, el febrer. O sigui, el febrer de 2011 va passar el projecte, com a projecte, pel taller aquest de desenvolupament de la Berlinale. Però no, o sigui, era projecte, no és la pel·lícula feta. I de fet, just a continuació va ser quan vam demanar realment, ja vam entrar a la comissió de TV3 i aquell mateix any vam demanar l'ICA i l'ISEC i tot. No, havia entès com que era quan havíeu anat al fòrum. No, això va ser el passat com a projecte, diguéssim. Molt bé, gràcies. No. Més? No? Jo, llavors, si em permeteu, faig una mica de resum d'idees que... coses que, igual, no, que una mica lligo amb les coses que jo volia dir del que ho diré a continuació després de la pausa. Eh? És a dir, reconèixer, es fa un resum una mica de les sensacions que em dona el vostre discurs, eh? Reconèixer el vostre DAFO, és a dir, la inexperiència, si teniu dubtes a partir de la idea, aquesta inexperiència versus seguretat, la incertesa, la tensió... Una idea que em sembla que és de titular de Twitter és vendre una idea versus desenvolupar. Mireu-vos-ho perquè, com ha dit el Pau, la frontera és difosa. Després, que tot tingui una lògica, i la paraula lògica seria, la posaria com una de les 10 keywords, i maduresa, per extensió seria cohesió, també. Mirar quin és el cronograma, jo els vaig aconsellar que signessin el segon, perquè això de maduresa venia en quin punt està el projecte prou madur, tenia un kick-off, que era el del Conca, que era adequat, a més, pel projecte, era el més adequat. Després, he dit això del DAFO, hi ha això us ho faig com a pregunta. Jo no sé si es pot dir aquí, però jo recordo que va haver-hi quan el Pau deia que es va rodejar el bo millor de la seva agenda per demanar, bueno, tenim experiència, anem a preguntar, i això no ha parat des que vaig fer el development fins pràcticament que vaig estar muntant, demanant consell de la meva agenda, que és allò, eh? Veu tenir el suport d'algú que us va fer un packaging estupendo. Jo recordo que quan ell deia que els hi van paquetar com si fos la mateixa candidatura un producte, això els va ajudar moltíssim.
I jo voldria que si poguessis explicar més el que significa aquesta labor de packaging, perquè recordo que va ser un company que a la mateixa edició, a l'edició següent, va treure també ajuda mèdica. O sigui, que era un que tenia justament el seu fort, justament era en empaquetar i en presentar plans de màrqueting i per tant, que moltes vegades això que tu deies d'apoyar-te als millors companys no és important, eh? Els companys de viatge us poden ajudar a fer coses, encara que després us passin la factura. Si pots ampliar. Ara en concret no sé de qui t'està referint perquè ja va haver-hi vària gent que es va fer això. Per això no volia... Tant volia. A Misaki com a Pio, com també el Llobo Màster. Correcte, sí. El espiritual. Sempre ha estat... Però jo em referia al Pio, i tu ho has dit, el Pio Bernis, que a més a l'edició següent va treure el seu documental, perquè justament, com que venia de Working at Weekend amb la Marta, el que fan realment és mirar la perspectiva, quin és el teu target, què és el que pots... O sigui, imagina'n com serà el teu nen quan fa la comunió, seguint amb allò de l'embaràs. Quan que no pots imaginar, perquè no ho saps, ells t'ho imaginen, diuen, hosti, tu vols això? I jo crec que aquí va ser també un d'aquells turning points, Perquè jo, per exemple, que jo vaig demanar en quin punt de maduresa està, on vaig estar completament convençut, era una vegada ho vam empaquetar amb el poc que teníeu. Jo crec que una cosa bona que ens va passar a nosaltres és que la gent que vam tenir al voltant, o sigui, aquesta gent amb qui vam... Eren també gent una mica diferent, o sigui, per exemple, el Pio no és el mateix que l'Abel García, per exemple, que és el, no sé si veu veure, però és una certa verda, és una persona que ens ha ajudat, ha sigut un dels referents principals per nosaltres, perquè havia fet una mica aquest mateix procés que vam fer nosaltres doncs 2 anys abans, no? I per tant, vam anar molt al seu rebufo, no? O després, doncs tot l'ajut que, per exemple, nosaltres hem fet el màster aquest de la Pompeu, doncs el Jordi Balló, des del principi també li vam demanar la seva opinió i un ajut, diguéssim, que ella ens va donar i d'alguna manera hem tingut visions com molt diferents, no? Vull dir, eren perfils molt diferents, la gent que ens donava el seu consell. I jo crec que això ha estat bé perquè, bueno, t'ajuda tu mateix a veure el teu projecte des de perspectives molt diferents i després... Al final era una mica nosaltres els que acabem decidint, bueno, doncs ho enfoquem més per aquí o per allà o s'ho relleguem més que tenim el suport d'aquest o d'aquest altre, no? Però en general jo penso que obrir les màximes portes possibles, perquè també pot passar-te sinó una mica com això que diem dels agents de vendes, vull dir que si tens una persona que t'ajuda molt i ja està, doncs te la jugues també, no? Llavors està bé tenir una certa varietat i nosaltres la veritat és que el que he de dir és que vam estar molt... Vull dir, a vegades es parla molt de tots els problemes i tot, que òbviament existeixen, però hi ha una gran satisfacció que nosaltres hem tingut durant tot el projecte, és veure que hi ha hagut molt companyerisme, diguéssim, amb tota la gent que hem anat contactant. Gairebé mai jo crec que hem tingut un problema de és que aquest no ens vol dir no sé què, pas no sé quant, saps? Al revés, o sigui, hi ha hagut realment una disposició d'ajudar. I com que tothom més o menys està en situacions així, ja ho entenem tots, que tot es basa en donar-se un cop de mà, no? I jo, la meva percepció és que això ha existit. Jo, ja hi ha la segona part de resum, l'altre concepte que us dic és el concepte bola de neu, que es va fent gran, el turning point de Berlín, el fet de conèixer el vostre públic, les decisions de producció, que moltes vegades una decisió de producció crucial, com és el fet de no anem encara a l'ajust de producció, no anem a un àmbit local, no anem a TV3, que semblaria obvi, veiem què passa i mantenir-nos, la decisió, per exemple, de mantenir-se, hola Manuel, benvingut, mantenir-nos encara com en format de cine, no passar ràpidament a la televisió, sobretot no ficcionar el dossier més enllà, és a dir, demostrar que sou seriosos, que heu pensat les coses, però no ficcionar les coses, i sobretot buscar aquesta mirada més europea de visió global sobre el contingut i a partir d'aquí treballar-ho. Hi havia més qüestions? No? Jo he fet el resum. Jo he gaudit molt, no sé vosaltres. Jo ara us demanaria un aplaudiment tipus hashtag Europe Calls. No és un premi, però gràcies. Gràcies, Neus. Pau, heu fet estupendo. Gràcies per compartir, sobretot. En el moment que passem, el sector és el que és, el que estem passant, i per tant, compartir i més amb uns ajuts tant de Champions League com Submedia, que ara ho veurem, són realment... ens ha agradat molt tenir el vostre punt de vista. Gràcies, Gràcies. Ara fem una pausa, són justament